Ei, Joaquim, què tal, germanet? Joaquim, que m'escoltes? Ei, Quim! A veure, poca solta, com vam quedar l'últim cop? Com vam quedar de què? Hòstia puta! No em vas dir que a partir d'ara m'havies de dir d'una manera diferent que no fos Joaquim, Quim, Quimi o Quimet? Ah, no ho sé. Saps què passa, nano? Que a vegades dius tantes bajanades que no et foto cas, saps? Caram, mira't a l'ell, ara s'està tornant rebel i tot. De veritat creus que un galifardeu com tu em pot intimidar amb aquesta frase tan estúpida? Per cert, m'havies de dir senyor intel·ligent. Recordes per què, no? Sí, ja ho sé, perquè tens el doble d'estudis que jo. Mira que arribes a ser pesadet, eh? Ho sento, germà, hauràs d'acceptar d'una vegada per totes la teva inferioritat intel·lectual. Ho sento? Ho sento? Però si tu no sents res, tio. Ja ho sé. Mira, per una vegada et dono la raó. Vaja, el dia que deixis de ser un poca vergonya la terra explotarà, mare meva. Ostres, quina por, tu, crec que ara començaré a tremolar. Mare de Déu, quin tros de borinot! Ah, abans que se m'oblidi. Els pares em volen comprar un gos, tio, que és guai. Com dius? Pobre de tu que portis aquest sac de puces a casa amb cents. Ostres, no diguis això, amb lo adorables monos i cuquis que són, verge santa. Jo és que em veig un i ja em donen ganes de donar-li una abraçada ben forta a l'Oteletubbi, xaval. Ets patètic, cursi i repugnant, tio. És una llàstima. Ara que en realitat últimament estava començant a tenir més respecte, em dóna igual el que pensis de mi, sincerament, i que sàpigues que el gos vindrà a viure aquí amb nosaltres. Per què no el dus a casa de la teva parenta? Però tio, que ella i jo som ninis, per favor, algú se'n té que cuidar i tu ets l'únic que treballa dels tres. Collons, doncs poseu-vos a treballar a l'obra o a la mina, no et fot? Tio, serà el regal més super hiper mega guai xachi piruli que t'hi cagues de l'hòstia que m'hauran fet els papitxulos en tota la meva existència viscuda. Vols dir que no exageres una mica? Bé, és igual, tio, deixa-ho córrer. Saps què? Me'n vaig que tinc feina per fer. Per exemple, penjar a Facebook 3 frases motivadores del Paulo Coelho. Vinga, bon vent i barca nova, company. Mama, ets el prostíbul. Saps què passa? És que no voldria estar interrompent les necessitats sexuals dels teus clients. Val, doncs la pregunta que et volia fer és si al meu germà li arriba la mateixa quantitat de sang al cervell que a mi. Perquè a vegades costa de creure. Ah sí? M'estàs dient que al Joan no li passa res? Caram, és sorprenent, la veritat. Doncs res, només era això. Apa, et deixo que segueixis fent el teu treball com a meuca, la feina més digna del món. Adeu. Digne? Digne? El meu servei sí que és digne i privilegiat.